etc. Normalment, com hem... Era un avís per anar previngut. A gener arrenquem aquest 2000. A un escriptor i li explica que ho tingueren, però no ho vaig. Inclús a la que ja és casa vostra, evidentment. Jingle bell rock, ja s'escondringen els cascavells. Happy Christmas. I rub it and I send it with a note saying I love you, I meant it. Now I know what a fool I've been. But És ben cert que el rellotge del temps mai no s'atura. I una... Està nosaltres. Sabemos que somos una presentant la música i l'encetem l'ampolla. Que el dit en el cul de l'ampolla. Allò ha quedat per la posteritat de la història de radiovisual. Quan fa la fermentació, els caves elaborats a l'Empordà. El Joan de Margarida. I els nostres representants els van anar a veure. Com veieu, això és molt... Però la professionalitat un la té i l'ha de mantindre, i encara que aquests que tinc al voltant m'estiguin... Anava a dir una paraulota, però no la diré. M'estiguin molestant. Continuem presentant la música i l'encetem l'ampolla. Ara em deia el senyor Cano que anem